hi ha un altre concepte que és el poeta nacional, no? Aleshores, no tothom té aquesta gran percepció de la gent. Aleshores, en la literatura catalana, en el segle XX, es diuen que Maragall, que Josep Maria de Segarra, que Espriu, que Miquel Martí i Pol són els poetes nacionals. És a dir, són els poetes que han produït una gran concentració de consens a favor de la seva poesia. En el seu moment va ser Maragall, després la llengua de Segarra i el teatre van ajudar. En els anys 60 la figura d'Espriu, que es produeix una sèrie de confluències, que Espriu també té una poesia molt diversa i en canvi es focalitza en un llibre, La pell de brau, que té una visió més política del moment, doncs crea un gran consens. Aleshores, la importància de Miquel Martí i Pol és que crea un gran consens, que és aquest altre element de popularitat que fa que de recepció. Aquí en crítica literària hi ha una paraula, una metodologia que és la recepció crítica. Aleshores, la recepció crítica explica sociologia de la literatura i permet saber per què aquest poeta és més o menys estimat, o aquest autor. Llavors, quan intentem respondre això és quan abans hem dit, o podem dir, que hi ha aquest sentit d'autenticitat, sinceritat, compromís, proximitat. Aquests són valors que expliquen que un poeta sigui més proper o menys proper